mare que el terra tremola s'accessa la casa i me plora el xiquet i diu que no és mal de natura. Molt bones. Castor, la bombolla sísmica, és un llibre necessari per a descobrir les veritats que amaga el projecte Castor i per tal d'augmentar la consciència social de l'amenaça que suposa per a tota la ciutadania de les terres del Sénia. Ara comença aquesta campanya de micromecenatge i tu pots fer que aquest llibre tiri endavant. Així és que, si us plau, ajudeu-nos. No volem, no volem. Des de la Plataforma Ciutadana de Defensa de les Terres del Sénia donem suport al micromecenatge que es farà perquè és un tema que ens afecta a tots. És el projecte Castor, és tot allò que no s'ha explicat, tot allò que no s'ha dit i que pensem que ara ja toca. No volem, no volem, per tot sona el crit de la gent que som. Vivim uns temps en els que l'opinió pública és fàcilment manipulable i és per això que hi ha coses que necessiten de l'ajuda de tots nosaltres per sortir a la llum. És el cas del llibre que explica la veritat sobre el projecte Castor. Jo també posaré el meu granet d'arena perquè tot suma. Volem una vida tranquil·la i no la basura que ens ven lo poder. No volem, no volem. A Vinaròs recolzem el llibre Castor, la bombolla sísmica. Tot sona el crit de la gent.